Hola, molt bona vesprada. Estem en l'hotel RH Bairen, en espà de la platja de Gandia. En setembre, el test de magasin a Telesafor i ens anem a centrar en una data, com és el 4 de març. I és que aquest pròxim dia se celebra el dia de la prevenció del virus del papiloma humà. Nosaltres eh, anem a aprofundir en aquesta qüestió i per això ens traslladem fins a l'Hospital Francesc de Borja de Gandia per a parlar amb un dels responsables que treballen sobre aquesta qüestió. Anem allà. Estem ja en l'àrea de ginecologia de l'Hospital Francesc de Borja de Gandia perquè volem conèixer un poc més al voltant del virus del papiloma humà, que és el segon agent productor de càncer per darrere del tabac. I anem a conèixer tot al voltant d'aquest virus amb el cap del servei de ginecologia de l'Hospital Francesc de Borja, el doctor Vicent Carmona. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. La primera pregunta, bueno, de... el motiu que es porta a parlar del virus del papiloma humà és que eh, se celebra el dia eh, de la prevenció d'este virus, però realment la primera pregunta obligatòria és què és el virus del papiloma humà? Bueno, en, en realitat hauríem de dir eh, que no hi ha un virus del papiloma humà, sinó que és una família de virus que comprèn més de 100 tipus diferents de virus, que afecten a les mucoses, és a dir, a la mucosa genital, a la mucosa de la boca, a la mucosa de l'anus de les persones. Uh -huh. Per tant, és una gran família de virus, no és un únic virus. Estic parlant, jo deia abans, que és el segon agent productor de, de càncer per darrere del tabac. Ara anirem a aquesta qüestió, però hem de tenir en compte també que és una malaltia de transmissió sexual és la, la, més, la més comuna de, de totes, no? Efectivamente, el nombre de persones afectades és la malaltia de transmissió sexual, la infecció de transmissió sexual més comú, sí, sí, és així. I per què és la que no es parla del virus del papiloma humà eh, i ara, en la importància que té i més en les dades que anem a conèixer, no es parla eh, el que hauria de parlar-se, no? Pues no es parla perquè jo crec que, per una banda, la gent té molt de desconeixement sobre el tema, per una altra banda té, hi ha molt aport també, Eh, ja que tindrem en compte que les malalties de transmissió sexual sempre han sigut malalties com a que hi ha que amagar-les perquè bueno, són d'una esfera molt particular, eh, l'esfera sexual, i no és com una altra malaltia. Un no té cap problema en dir que té una gastritis o una hepatitis, però sí que té molt de problema en dir que té una infecció de transmissió sexual. I el virus del papiloma compartix doncs, comparteix i i aquesta espècie de secret i de, i de por, doncs, igual que la, la gonorrea o la sífilis o altres malalties. Com es contagia este virus? El virus és de contagi sexual. O sigui, el contagi ha de ser sempre pell en pell, eh, aquelles relacions sexuals en les que no hi ha eh, una protecció per mitjà d'un condó, per exemple, o inclús eh, també se pot donar, eh, encara que és més, més rara, la transmissió vertical de la mare al seu fill. Al, al moment del nàixer, el crio eh, també es pot infectar per el virus del papiloma, però podem dir que és una malaltia específicament de transmissió sexual. Si no hi ha un contacte sexual, no es transmet. No es transmet a través d'objectes, eh, o per sentar-se en la mateixa cadira, o, o per veure del got, o... No, eh, no, no, és, no és aquest tipus de, de, de contagi. Ha de ser un contacte directe. Sol passar les malalties de transmissió sexual que estan aquests mites eh, que cal desmuntar i de fet s'ha fet, fet un estudi de prevalència del virus del papiloma humà en la SAFOR em, ara en parlarem en el qual també s'inclou el desmuntar aquests, aquests mites eh, que, tant de, que poden provocar pues, doncs, un rebuig o una discriminació a les persones que pateixen aquest tipus de, de malalties de transmissió sexual. Efectivament, i jo que ho veig en la consulta moltes vegades, eh, la principal por que té la dona, i dic dona perquè jo soc ginecòleg i tratem a, a les dones, eh, és eh, si això, des, primera, des de quan ho tinc, segona, si no té cura, vostè m'està dient que no té cura, perquè realment no tenim una cura, igual que qualsevol altre virus, no hi ha una cura efectiva per, a, per a eliminar el virus, si vaig atendre tota la vida, què va ser de la meva vida sexual, de, les, de la meva parella o de les parelles que puga tindre o dels meus fills. I entonces, eh, això dona unes, situacions d'angoixa eh, molt grans. Jo sempre es dic que, que és difícil llevar el virus del coll de l'úter, però és més difícil llevar eh, el virus del cervell, eh, de, la, de la idea que tu tens de que jo sóc una persona que està infectada eh, aquesta idea d'impuresa o, de que, o de que sóc una persona que va transmitint per ahir. No? Jo crec que això és molt important que, primera, saber que el 80% de la població i de la població estic dient homes i dones, en algun moment de la seva vida ha tingut contacte amb el virus del papiloma. Per tant, no és una cosa estranya, no és una cosa que m'ha passat només a mi doncs perquè tinc més parelles sexuals o perquè tinc una altra manera de viure la meva sexualitat, en absolut. És a dir, Eh, és de persones normals, i lo normal és que hagis tingut en algun contacte de la teva vida eh, contacte amb aquest virus. Afortunadament, la majoria dels casos, el teu propi cos és capaç d'eliminar-lo sense que produïsca més lesions. Les lesions apareixen, les lesions greus, com el càncer de coll d'útero, quan aquest virus se queda dins del teu cos perquè el teu cos no pot eliminar-lo, i és quan poden produir al cap dels anys aquest eh, tipus de lesions. Jo no sé si hi ha símptomes, es poden parlar de símptomes en parlar del virus del papiloma Doncs pues no, és asimptomàtic. Eh, oh. realment la infecció és totalment asimptomàtica, no dona picor, no dona ningun tipus de flujo especial, no dona dolor i si dona símptomes és perquè ja ha produït un altre tipus de malaltia com un càncer de coll d'útero avançat que ja sí, sí que dona símptomes. Comentàvem, de fet és el, segon agent productor de càncer per darrer del, del tabac i és que eh, quant de temps eh, ha de passar eh, des de que és el virus que es puga convertir eh, o quin és el... Eh, què és el que ha de succeir de passar per a que es convertisca en un, en un càncer? Bueno, realment, de totes les persones que s'infecten per el virus del papiloma, la immensa majoria no va a produir ningú tipus de càncer. Eh? O sigui, sea, jo vull tranquil·litzar a la gent que sí. tot el que té el virus del papiloma no va a tindre un càncer. Segona, tindre, eh, eh que se detecti el virus del papiloma humà en una analítica, en un anàlisi que se fa, per exemple, del cony de l'útero de la dona, no vol dir que estiga malalta, encara que tinga el virus. Perquè aquest virus pot estar ahí, quiet, i no produir mai ningú tipus de lesió. Uh -huh. Entonces eh, hi ha que llevar aquesta idea de que si tinc el virus del papiloma soc una persona malalta sí. la malalta és la que el virus li produeix algun tipus de lesió eh, no coneguem bé, no se sap quin és el temps d'incubació o el temps de que pot passar des de que tu tens contacte amb el virus i el virus t'infecta fins que apareix una lesió cancerosa però el que sí que sabem és que aquest període és d'anys no és qüestió de mesos, no és qüestió de setmanes és qüestió d'anys, a vegades molts anys dos, cinc, deu, vint anys des de que tu t'infectes fins que pot aparèixer aquesta lesió. Això és el que fa que, a pesar de ser una infecció asimptomàtica, tinguem mitjos per a detectar-la quan encara no ha produït aquest dany i poder tratar per que no arribi a produir-lo o, si arriba a produir-lo, tratar en fases inicials que són curables. Eh, este virus afecta homes i dones. Sí, sí, claro. El percentatge en quant a dones, perquè en l'estudi eh, que comentaven que han realitzat vostès eh, en l'àrea del Departament de Salut de Gandia, que són 41 municipis, és de les formes 10 de la, de la Vall d'Albaida, eh, hi ha eh, una peredat en les dones, eh, parlem de quasi un 60% de les dones d'entre 25 i 29 anys eh, que estan afectades per aquest virus? Sí, sí, que tenen el virus del papiloma en el seu cos, sí, uh -huh. sí, estan, estan infectades per el virus del papiloma, són portadores. I segons augmenta el, la franja d'edat, va disminuint aquesta prevalència? Clar, és lògic, quan, eh, quan t'hem comentat abans, que és el propi cos el que te cura en la majoria de casos, per tant, Eh, a l'inici, eh, quan tu ets més jove, eh, normalment tens més d'una parella, és més fàcil que te contagies. i després el teu cos va eliminant-ho. Per tant, quan tu vas estudiant aquest virus al llarg de l'edat, persones que als 25 anys la tenien, a lo millor als 35 ja no, o a 60, i la prevalència, efectivament, eh, és descendent en funció de l'edat. Ah. És més prevalent en adolescents i, i en persones joves que en persones de, més majors en percentatges, en estadístiques més generals, eh, tenim a Sigalta que és el 20% de la població de, eh, de dones eh, conviu en aquest virus. Sí, sí, són dades del nostre, del nostre departament. Eh, una de cada cinc dones en aquest moment està eh, afecta per el virus del papiloma i, i d'aquest no tots els virus del papiloma, com hem dit, eh, van, van, a produir càncer de coll d'útero, n'hi ha virus que, tenen una, que produeixen lesions benignes, com poden ser les verrugues genitals, els condilomes, Est, no és el mateix tipus de virus el que produeix condilomes que el que produeix el càncer de coll d'útero, per tant, aquelles dones que tinguen condilomes no necessàriament tenen que tindre un càncer de coll d'útero. Escondilomes es produeix el tipus 6 i el tipus 8 i el càncer de coll d'útero eh, són altres tipus, el, el 18, el 16, el 45, però, però efectivament, eh, com deia antes, una de cada cinc dones té algun tipus de virus del papiloma i una de cada set, aquest virus és de alt risc, és del que pot produir en potència un càncer de coll d'útero eh comentava vostè abans que este tipus de virus no no té una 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 curació, eh això important és la prevenció, perquè també té de parlar de vacunació en aquest sentit. Clar, així el més important, eh, per, primer perquè no tenim curació, és previndre, és evitar el primer contagi, això és el més important. I això eh, tenim mitjans molt efectius, la vacuna, les vacunes, perquè n'hi ha tres tipus de vacunes diferents, són molt efectives per a previndre aquest primer contagi. Per això l'ideal és vacunar a, a, les, a, les, persones quan no han iniciat encara les seves relacions sexuals, és a dir, entre els 9 i els 11-12 anys és l'edat ideal per a vacunar a estos, a estos xiquets, a estes xiquetes, i que evitar que quan tinguin les primeres relacions sexuals se contagin, perquè l'eficàcia eh, la eficàcia de la vacuna és d'un 95-98% un, 95, un 98 de prevenció. Mm. Una de les preguntes eh, més freqüents respecte al virus del papiloma humà és si eh, puc posar-me la vacuna si ja he mantingut relacions sexuals. I si és eficaç, és cas. Sí, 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 la, la vacuna és eficaç a qualsevol edat i tan, tan eficaç en dones com en homes. Eh, això està més que demostrat. Una altra cosa és que el calendari vacunal de la, de la Conselleria de Sanitat eh, la ofereix de manera gratuïta a les xiquetes de 11 anys. No, encara no als xiquets, jo suposo que això arribarà algun dia també, perquè és interessant, però sí a les xiquetes. Però la vacuna és efectiva a qualsevol edat encara que ja hagis tingut relacions sexuals, encara que hagis tingut en algun moment de la vida ja una infecció per el virus del papiloma, inclús si tu ja has tingut alguna lesió secundària a aquest virus del papiloma, com pot ser una displace de cervix o un càncer de coll d'útero, aquestes mm. dones també se beneficien de la vacuna. Ah. La vacuna no és curativa, és a dir, no va a llevar-te el virus que tu ja tens, però sí que és efectiva per a reinfeccions o infeccions per tipus diferents de virus. Mm. Quina és la taxa de vacunació en el nostre àmbit territorial? Pues està al voltant d'un 70%, un 68-70%. Mm. És una taxa mm, que no està mal però és baixa. Eh, lo ideal, eh, quan parlem de vacunacions no només de este del virus del papillom, sinó de vacunació en general, les vacunes són tremendament efectives quan tu conseguís taxes de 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 la gent de superiors al 80% eh, perquè ahir sí que trenques molt bé la cadena de transmissió. És a dir, les persones que es vacunen no només no pateixen ells la malaltia, sinó que tampoc la transmeten. Ah. Per això, els antivacunes també se beneficien egoïstament de que n'hi ha gent que se vacuna. Perquè quan més gent se vacuna, més protegits estem, estan totes les persones, inclús els que no se vacunen, perquè se trenca la cadena. Però és una postura egoista dir bueno, pues que se vacunen els de més que jo no. Uh. En quant a aquesta qüestió de vacunació, d'actituds un poc eh, que poden ser, eh, marcar diferències, comentàvem abans, eh, estem parlant de prevalència en dones. Que quede ben clar, clar eh, una de les primeres preguntes, quan vostè m'ho ha comentat abans de començar l'entrevista, és per què no es fa l'estudi en, en els homes? Primera, estem en ginecologia, és evident, eh, però en el cas dels homes, eh, ahir sí que es redueix la població als, eh, a les persones, als homes homosexuals, que són els que poden patir aquest tipus de, de virus, tenen més, més risc, no? Sí, els eh, principals afectats dels homes, que també s'afecten per el virus del papiloma, són les persones, els homes homosexuals, que tenen relacions amb altres homes. Mm eh, i, i, solen patir eh, càncer de ano i càncer d'orofaringe, de, de d'amígdala de claro. o de faringe o de boca. Eh, i, i aquestes persones també se beneficien de la vacuna. Sí. El que passa és que en l'home, eh, així no com en la dona és molt senzill fer una determinació del virus del papiloma en el coll de l'útero, perquè és una zona humida on el, el virus és fàcilment detectable, en l'home la zona del pene és més seca, el virus està més, més diguem-ne, i és més difícil eh, fer un test per a veure si està infectat o no. Però sí que se comença ja, els otorrinos, jo sé que comencen ja, en casos de sospita de càncer d'amígdala o, de, o de boca, a fer determinacions del virus del papiloma en aquestes mucoses, i ahí sí que es podria fer. Però la, és, de veres que l'afectació, de moment, és molt, molt inferior a les dones. Eh, doctor, en parlar de vacunació hem de fer referència a Austràlia. És un referent, no? És l'ideal. Austràlia és un país que, que en el tema de la vacunació del virus del papiloma eh, bueno, és l'eixample per a tot el món. Ells van ser dels primers que van eh, fer la vacunació obligatòria en xiquetes, van començar en l'any 2007, només a la vacuna, i en seguida es van donar compte que els xiquets també s'havien de vacunar i van incloure en el seu calendari els, els xiquets també. Això ha fet que en Austràlia se passara de taxes d'infecció per el virus del papiloma del 23% de la població, que són com les nostres, sí pues a pràcticament el 1%. I pràcticament és eh, un país en el que el càncer de coll d'útero va a desaparèixer, perquè el càncer de coll d'útero és un càncer infecciós, és un càncer produït per un virus. I si tu vacunes, vas a evitar-lo, i vas a evitar morts i malalties i gasto sanitari. De fet, ells tenen inclús estudis farmacoeconòmics, és molt més barat vacunar a tota la població que gastar-se els diners com estem gastant-los així en tractar les conseqüències d'aquestes infeccions. És una inversió major a curt termini però un estalvi, un estalvi a llarg termini que cal, tal vegada això hauria de fer pensar a més de, de quatre responsables en aquest àmbit sanitari que recordem que és la responsabilitat autonòmica de fer una major inversió per a la llarga tindre aquest estalvi. Com diríem en Ràdio Gandia Ser, a qui em corresponda. Eh, Parlem també d'un canvi d'estratègia eh, pel que fa a la diagnosi eh, precoç, no? Sí, nosaltres en el nostre departament eh, ja fa un poc més d'un any que van canviar el tipus d'estratègia de detecció de, de, les lesions precanceroses en el coll de l'útero de la dona, eh, de la citologia comú, que tot el món sap el que és, vaig a fer-me la citologia al ginecòleg, bueno, així a l'hospital en canviat, el, el al departament hem canviat el tipus d'anàlisi que fem i ara el que se fa és, eh, en, en una determinació mitjançant un líquid, eh, se trau una mostra, se conserva i se fa directament la detecció del virus del papiloma si, se, si, si no hi ha virus del papiloma, no hi ha lesió. No, o sea, la, la citologia va ser negativa sempre. Per tant, és una molt bona manera de saber a qui li tinc que fer la citologia, a aquelles que tinguen el virus del papiloma. Eh, tot això ho fa una màquina de manera automàtica i entonces el que ha fet és disminuir el número de citologies que se fan perquè això sí que s'ha de eh, llegir per part d'un patòleg. O sea, és una persona, és un treball manual, costós, subjectiu, Sin embargo, l'altre és totalment objectiu. La màquina te diu si, si el tens i quin número tens. I automàticament, sense que la dona tinga que tornar a fer-se una citologia sobre el mateix líquid que hem agarrat, el mateix aparato prepara la citologia perquè un patòleg la llisca. Això disminueix molt la sobrecàrrega de faena d'anatomia patològica i és molt més sensible que el que fèiem abans. És més, aquest sistema el que permet és que en comptes de fer-se la citologia que es feia abans cada tres anys, si tu te fan la determinació del virus del papiloma, que és el que estem fent ara, és suficient que tu te facis cada cinc anys. Mm. Eh, es queden pocs minuts. Eh, jo volia fer referència a vostè, eh, treballat així a l'Hospital Francesc de Boixa de Gandia durant 27 anys, 12 com a cap del servei de ginecologia. Suposa que vostè ha viscut de primera mà l'evolució eh, que ha patit eh, esta, eh, pues un poc el treball mèdic al voltant del virus del papiloma humà, eh, però encara podríem anar millorant, eh, millorant, més? Sí, home, això ha canviat moltíssim. Primer, jo quan, quan vaig vendre a l'Hospital de Gandia, ni en aquest hospital ni en ningú lloc, sabíem que el virus del papiloma produïa el càncer de coll d'útero. Això ho sabem des de fa menys anys. O sigui, sea, abans sabíem que estaven els càncers de coll d'útero, però no va ser fins fa farà uns 15 anys que, que es va demostrar que aquest càncer estava produït per un virus. O a partir d'ahir va haver una revolució, que és la revolució que estem vivint així. I el nostre hospital no és alié, el nostre departament eh, jo crec que ha sigut capdavanter en la introducció dels nous mètodes de, de detecció del virus del papiloma. I on encara fallem és en la prevenció. Eh, en la prevenció, eh, perquè n'hi ha moltes xiquetes encara que no se vacunen, hi ha un 30 o un 32% de xiquetes que no se vacunen. Jo crec que per por a la seguretat de la vacuna, i la vacuna és absolutament segura, absolutament segura, està més que demostrat, n'hi ha més de 300 milions de persones vacunades en el món i no ha hagut problemes de seguretat. Per tant, jo anime a les mares a que, a que, a que conviden a les seues filles a que se vacunen, per sí, supost. I eh, nosaltres, per exemple, sí que anem donant xocoteix passos per a eh, que la vacuna siga accessible a grups que ja no la tenen en el calendari vacunal. Per exemple, dones que han tingut ja una lesió precancerosa, nosaltres eh, sí que hem aconseguit que el departament pague la vacuna a aquestes dones i si se vacunen així en medicina preventiva. Mm. Això és, algo, és un cost que assumeix l'hospital, que no té obligació, però que, però que la gerència ha tingut el detall de, bueno, de considerar que és important per a la salut de les dones i des de fa més o menys un any i mig estem eh, oferint la vacunació a aquelles dones que estem tractant les perquè ja tenen una lesió, per a evitar que tornen a reinfectar-se per, per el virus del papiloma. Us ho acabo de dir, fallem en la prevenció. Aquest és el motiu que ens ha d'encoratjar encara més a parlar del virus del papiloma humà. Per cert, que no se m'oblide, eh, parlant de la detecció, eh, fa no res, eh, setmanes, s'ha detectat que hi ha eh, presència del virus baix de les ungles. Hi havia sospita, però ja s'ha comprovat. Sí, sí, això és de veure. Sempre, sempre havíem dit que el contagi havia de ser directament de mucosa a mucosa, és a dir, eh, pues, pen en la vagina sí. o, o, o en la vulva, però ara s'ha demostrat, eh, hi ha un equip internacional que ha demostrat i ja ho ha publicat fa dues setmanes o així, que existís virus viable en, en el baix de les ungles. Mm. Eh, per tant, eh, bueno, també és una via de contagi, a lo millor no és tan freqüent, però també eh, té que fer pensar aquelles persones que tenen relacions sense penetració, que en esto camés també pot haver una infecció per el virus del papiloma. Pues ha estat un plaer, doctor Carmona, Vicent Carmona, cap de servei de ginecologia de l'Hospital Francesc de Boja de Candia, eh, compartir amb vostès estos coneixements en este dia eh, de la prevenció del virus del papiloma humà i a seguir treballant. Moltíssimes gràcies a vosaltres per el recolzament que feu a la salut. Nosaltres... Eh... Aquesta era la proposta que tenia per avui al magàsin de Teresa Fort. Eh, posem el punt i a seguir perquè és dimecres i això vol dir que és el moment de, eh, de fer una eixida al camp, a la natura perquè ens eh, acompanya Toni Orengo en el seu espai de natura propera. Bé, hem vingut així perquè avui volem parlar de les uh de les principals recicladores que han format part de la vida camperola, de la vida del poble, de la vida de les persones, fins fa uns anys, no són, les, no són altres que les, les, gallines, les gallines en companyia d'altres animals de corral, els conills, les cabres, les ovelles, etc., les, eh, també les saques que teníem a les cases, es replegaven tot allò que sobrava a la cuina, les peladures de les cirelles, de les tomaques, bueno, de les pomes, tot, i es llançava o bé als conills o bé les gallines, o bé a vegades es tenia rebolicat, i són animals que eh, acceptem perfectament tot allò que ens sobra de la cuina. Els agrada més que el menjar específic de gallina. A més a més, qui té un hort, eh, hauria de deixar una, un, una part de l'hort, que siguin uns metres quadrats, per tindre gallines. Les gallines són les autèntiques netejadores de l'hort. Bé, les pots soltar per l'hort quan ja no tens el conreu principal, perquè en les deixen de caragolers, de coquets, de possibles paràsits que puguen trobar, d'insectes, etc. I també de allò que poden considerar males herbes, van menjant tota aquella herbeta que troben, i van, a través de les seves dejeccions, ens, <laughs> està, ens gratifiquen, diguem-ne, femant i fertilitzant la terra. Una altra manera de tindre les gallines és quan un té un hort, pues, allò que són herbes que podrien competir en alguna manera en els cultius, herbes que creixen molt, com per exemple els gixons, que ja estan granats i ja no podem utilitzar-los en la cuina, com a, com a una possible de les anomenades males herbes, si es tirem a les gallines, les gallines es tornen boges amb, amb, amb la verdura treta d'un hort. Són, són animals que ja dic, que amb una miqueta de, de de cuidado i una miqueta de cariño i ja les ben alimentades a banda de que es, de que colaboren en el reciclatge de de la, tota la matèria orgànica que tenim a casa, tota la matèria orgànica sobrant, residus sobrans de l'hort, pues ens gratifiquen de diverses maneres o de més de diverses maneres, la primera és el gust de tindrles, de portar-les felices, la segona és que ens, ens, aprop, ens aporten una matèria orgànica necessària per a, per, a tindre, per a tindre un or, que és el seu propi fem, i la tercera, i pot ser la més important per a la majoria de les persones, són els ous, que ens aporten ous ecològics, ous que no tenen res sabor a veure més de compra, ni pel color, ni per la textura, ni per, la, ni per el contingut en nutrients, i per això tot aquell que pugui, pues, ja dic, i que li agrade clar, pues, pot tindre unes gallines, si les gallines ponen ous, si tens alguna gallineta inglesa que es queda lloca, cova, cova això sous i després si tens xiquets per casa o amics que et puguen tindre xiquets pues, es pot veure tot allò que formava part de la vida de les persones fins fa uns anys, que és la reproducció en aquest cas dels animals. Vore naixer un pollet o veure com els pollets són menús i van creixent, això forma part de, de la vida, que ja dic que moltes vegades, moltes vegades es perd perquè el, el contacte amb la natura dels xiquets d'avui en dia, que vivim d'una manera molt, molt urbana, molt allunyada al món rural, s'ha pues perdut. De fet, moltes vegades es comenta l'anècdota que quan dius a un xiquet que pinta una gallina o un pollastre, el pinta, el pinta ja com el forn el troba en la carnisseria o bé el pinta rostit, ja rostit conforme el veu a vegades en els rostidors. Mm, pocs xiquets relacionen l'ou en la gallina i aquestes coses que són tan bàsiques en la vida pues, han perdut. això és una proposta més de aquell que puga, ja dic, fins i tot en un jardí, en una casa adossada, tindre un parell de metres quadrats en un gallinerent menut, inclús n'hi ha galliners fets a mida que es poden transportar d'un lloc a l'altre i en dos o tres gallinetes que tingues vas canviant el galliner de lloc i vas netejant tota la parcel·la i a canvi t'ofereixen t'ofereixen uns sous per a fer-te una bones truites o per utilitzar-los per, allò que, per allò que vulguis. La proposta és aquesta, tindre galliners.